Benvinguts, benvingudes a les jornades de turisme, enogastronomia i producte local. Jo som la Inés Mateu, i seré la vostra guia en aquests 2 dies en aquest espai multidisciplinar que, com veus, hem organitzat per enriquir-nos uns amb els altres. Com deia, seré la vostra guia en aquest espai multidisciplinar creat per, bàsicament, connectar-vos a vosaltres, connectar el producte, el turisme i també totes i cada una de les Illes Balears. Seran 2 jornades enriquidores, com deia, parlarem de cuina, parlarem de vi, de gastronomia i fins i tot farem un speed dating, no sé si esteu familiaritzats amb el concepte. Són aquelles cites ràpides de 5 minuts. Si fa estona que no teniu una primera cita, no passeu pena. Se tracta de connectar productors amb futurs compradors. Per tant, mos anirem coneixent molt a poc i serà també divertit. Tenim ponències, taules rodones, projectes innovadors i també convidats de luxe. Farem moltes coses, com dèiem, 2 dies de debat, de propostes rellevants, on cercarem espai de consens i diàleg, bàsicament per potenciar, com dèiem, el producte de les illes i apropar productors a negocis. Volem accelerar, crec que aquí estarem tots d'acord, el producte de quilòmetre zero, sempre des de la sostenibilitat i potenciant, com dèiem, el producte local. Aquestes jornades estan organitzades per l'Agència d'Estratègia Turística de les Illes Balears i la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Medi Natural del Govern de les Illes Balears i també és un projecte finançat per la Unió Europea Next Generation, el Govern d'Espanya i, com dèiem, el Govern de les Illes Balears. Per tant, ara, per començar, donarem la paraula al senyor Pere Joan Planes, director de l'Agència d'Estratègia Turística de les Illes Balears. Bon dia. Benvinguts tots. Ara el Consell estan acabant de fer unes preguntes en els medis de premsa i perquè él podrá fer l'apertura institucional. Bienvenidos los que nos visitan de fuera de nuestras Islas Baleares y es un placer también contar con vuestra presencia. Molt agraïts, especialment des de l'Agència d'Estratègia Turística, d'haver pogut venir en aquest acte, en aquestes jornades, que, com diu el títol, ens serveixen per connectar productors i turisme. Això forma part, creiem, d'aquest nou paradigma que ens toca viure actualment. Sabem que no podrem créixer més en nombre de visitants, el nombre de la gent que ens visita s'està limitant i no ens queda altre remei entre tots de créixer en valor. Créixer en valor precisament, en aquest cas, en aquestes jornades, posant l'exemple de la gastronomia. Com a través de la gastronomia podem aunar els nostres aspectes culturals i podem donar un pas com valoritzar el producte local a través de la gastronomia. Per tant, un dels objectius d'aquestes jornades és afavorir la trobada, l'apropament entre els productors i els consumidors, que li diríem el canal Horeca, hotels, restaurants i serveis de càtering. És important per tot nosaltres, ja no només més enllà que hi ha una normativa i una llei que diu que els establiments turístics han de consumir producte local,
sinó que, a més d'aquesta normativa que hi ha de consum de producte local, l'han de millorar i l'han d'augmentar. I això formarà part també d'un procés de qualitat que crec que ens afectarà a tots i que de qualque manera haurem d'evolucionar entre tots, haurem d'evolucionar els nostres models de fer negoci i els nostres models de creixement a través de la qualitat, quan no ens queda altre remei. Ara m'estic enrotllant ja un poc més, però perquè veig que el conseller no ve. No sé si li falta venir, jo em sap greu donar-vos la xapa aquesta, però crec que l'objectiu és aquest, és a dir, ens hem de quedar en l'objectiu aquest. En limitació del nombre de visitants, hem de millorar en qualitat. En aquest cas, a través de la gastronomia entenem que és un vehicle i un motiu per poder enriquir l'experiència dels nostres visitants i afavorir l'economia local a través de la producció de producte local, agroalimentari, i afavorir també tenir un millor servei turístic i que des de fora ens vegin com un referent gastronòmic de primer nivell, així com ens veuen també de primer nivell amb altres aspectes turístics. I ja donem pas en el conseller d'Agricultura perquè també farà l'apertura oficial i institucional d'aquestes jornades. Que disfruteu d'aquests dies. Moltes gràcies. Bon dia a tothom, moltes gràcies. Primer de tot, el que sí que vull agrair és la col·laboració com a conseller d'Agricultura, Pesca i Medi Natural. Sí que vull reconèixer i agrair especialment la feina i la col·laboració de la Conselleria de Turisme. Moltes vegades les dues conselleries havien estat com a separades, no havien anat juntes, i crec que aquests anys estem fent moltes coses plegades i he d'agrair la seva experiència i col·laboració per aquesta sensibilitat que jo crec que l'haurien de tenir tots, de relacionar el món del turisme i el món de l'agricultura, del sector primari i també de la pesca. Comentava ara que la gran majoria de visitants que venen aquí a les illes, històricament, venen cercant coses úniques, coses diferents. Venen a veure les nostres platges, el nostre paisatge, el nostre territori, també les nostres experiències culturals, sense cap dubte. I en la part que ens correspon, el sector primari és el gran mantenidor del territori interior, tant pastures, muntanyes, boscos, cultius, etc. Però, a més, de cercar aquests aspectes visuals, cada vegada sabem que hi ha un segment dels nostres visitants que venen a cercar experiències, i cada vegada més, experiències diferents, coses que poden vincular-los més en aquell viatge per poder ser d'un en el seu territori. I és on entram en el tema de lo que xerraríem del gust, de la gastronomia, que forma part també de la cultura. I aquí és vital, o pensam, que el producte local, aquest producte que tenim aquí a les illes, aquest producte de proximitat, és un element clau per poder donar a conèixer, perquè és el que fan els nostres pagesos i els nostres pescadors. Venir aquí, a les illes, trobaran coses, productes que són únics en el món, varietats locals, varietats pròpies que no se fan enlloc més, xer d'un vi de manto negro o una porcella negra, per exemple, i els productes que venen derivats. Això són coses que cada vegada s'han de posar més en valor, que creiem que hi ha un segment que ho està cercant i que millor que fer feina plegats per posar en valor i diversificar aquesta economia vinculada sobretot en el turisme, però també repartir aquests beneficis entre tot el territori, que jo crec que són les maneres adequades. Per tant, crec que aquestes jornades que participareu aquests dies són un exemple de com s'ha de desenvolupar això, posar en contacte productors i els intermediaris, els que ens poden fer els pagesos arribar en aquest consum de tal manera que ens beneficiem tots i totes les illes surtin en positiu d'aquestes experiències. Animem-vos a fer feina així, per que les jornades siguin un èxit, per anar a fer un parell més i moltes gràcies a tots per la vostra participació. Moltes gràcies.